Bon dia, nena. Nena? Nena! Què? No. Què? No. Ah, ui. No, que estava comptant quantes costelles de porc queden. 17, 19, ja està bé. Eli, que tinc una feinada de por. Ai, quina gràcia de vaca, no? Sí, molta. Jo sóc una vaca, la meva filla és ella, i avui tenim d'oferta la carn de... La carn de... Vedella! Mira que era fàcil aquesta, Quina gràcia. Què n'hi poso? Teniu tripa? Ella sí, però no es pot dir encara. Hasta 2 mesos del Javi de l'almacén. Avui s'ha de fer la prova del líquido hipnótico. Per això va disfressada de vaca, perquè no se li noti el bombo. I tu què, nena? Vols que li expliqui lo del Paco amb el bimbo, Com que no? Te fots! M'importa, m'importa, tonta. Què n'hi poso? És igual, deixeu-vos de la tripa. Tens pit de pollastre? Pollastre? Sí. El marit de la gallina? Sí. Que té plumes i fa quiquiriquí? Sí. No tenim. És que volia una mica de carn. A veure, posa'm una mitjana. Estrella, segon passillo. No, mitjana de vedella. Carn, Mira, aquesta d'aquí. Carn? 9,50. 9,50, aquest trosset de carn. És el que posa el letrero, 9,50, No, però són 9,50 euros el quilo de carn, Abans de dir-me el preu me l'hauràs de pesar, no? Pesa-li, Jenny. Li peso. Sí. Quan n'hi vol? A veure, posa'm mitja lliure. Mitja lliure, a veure, el botonet de mitja i lliure i total. 151 amb 85 euros. Perdona? 151 amb 85 euros. Vols el tíquet? No, no vull el tíquet. Aneu a la merda, home. Borde, borde, borde. Jo sóc una vaca, la meva filla és ella. Avui tenim d'oferta... Com mola la coreografia, no? Ah, que sí? És de Flaidance, mira. Lin, ta, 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 is you lean.